Hem arrencat ja aquest Forumens amb un èxit de participació. Són més de 200 les persones que s'hi han volgut sumar i contribuir a una reflexió conjunta, col·lectiva, del que significa les seves visions, les seves experiències, les seves inquietuds al voltant de la idea de la sostenibilitat. Sostenibilitat és un dels reptes que hem d'afrontar en el sistema turístic català. I des del govern el que necessitem fer i fem és precisament contribuir a crear aquestes eines perquè precisament sostenibilitat no sigui només una paraula que agorneixi els nostres discursos i el debat que anem generant, sinó que formi part de les actuacions que portem a terme. Crec que per una banda té una repercussió tant econòmica com tècnicament a curt termini, per dir-ho així, molt positiva i sobretot una repercussió estratègica més a llarg termini que crec que és clau per al territori, no només per al territori del Delta de l'Ebre i el seu posicionament dins la línia estratègica i l'aposta que està fent en l'ecoturisme, sinó també a nivell autonòmic i dona continuïtat al projecte que des de la Generalitat també s'està fomentant i que, per tant, acaba de donar consistència a les accions que estan portant a terme. És una eina on precisament allò que es demana en aquest sector, que és la col·laboració entre tota la gent que es dedica al mateix, tingui profit, tiri endavant i que sigui cada cop més verd, amb un turisme sostenible, amb el que és ecoturisme, etc. Avui en dia, amb l'emergència climàtica, amb l'escalfament global, encara pren més protagonisme i territoris com el nostre, en aquest sentit, tenen una oportunitat encara més gran que d'altres territoris. Hace 25 años tuve el placer de realizar el plan maestro de ecoturismo del Delta del Ebre y se me ha invitado a venir aquí para ver qué pasó 25 años después. Estoy muy satisfecho de lo que ha estado ocurriendo en estos 25 años. Los felicito y sigan adelante porque tienen un destino ecoturístico único en el mundo. M'ha servit molt per conèixer maneres de treballar de gent que tenim activitats molt similars, a més de tenir idees per implementar allà i donar el meu punt de vista de com vivim nosaltres el que és l'ecoturisme a les Illes Canàries. Una sorpresa molt grata perquè he expressat el que considerava que eren les 5 reptes per tenir un ecoturisme de futur i anual durant tot l'any i sembla ser que realment totes les empreses ens trobem amb els mateixos pros i contres per poder tenir activitat durant tot l'any. La sostenibilitat del turisme passa, entre altres coses, per ser capaços de descongestionar-lo de les grans àrees d'influència i a la vegada també desestacionalitzar-lo al llarg del temps. I les Terres de l'Ebre i el sector turístic en català en general ha de poder-ho aconseguir amb l'ajuda de tot el sector públic que hi estem treballant.